Des de la Regidoria d'Ocupació i el Servei Local d'Ocupació, i en aquest cas concretament des de l'Antena Jove d'Ocupació, volem informar sobre els projectes singulars. Projectes singulars és un programa que també treballem conjuntament amb el Consell Comarcal del Baix Llobregat, en el que l'objectiu és reforçar l'ocupabilitat i la formació professionalitzadora de totes les persones joves d'entre 16 i 29 anys que estan en situació d'atur i no formen part dels sistemes d'educació i de formació. Això què significa? Significa que s'ofereixen un conjunt d'accions emmarcades en l'orientació laboral, formació professionalitzadora i experiència laboral distribuïdes amb diferents hores de formació i experiència i pràctiques en empreses. Molt important que estic que les persones interessades en aquest programa han d'estar inscrits al registre de la garantia juvenil. Evidentment, qualsevol dubte, consulta, adreceu-vos al Servei Local d'Ocupació, a l'Antena Jove, al carrer Sant Jordi, número 1. El telèfon és el 93 672 2064, perquè és una molt bona possibilitat i una molt bona oferta per tots aquells joves que ara no esteu treballant, esteu buscant feina, heu abandonat l'ESO, heu abandonat alguns estudis, no teniu molt clar per on voleu tirar. Aquí us podem orientar i oferir moltes possibilitats de formació professionalitzadora, des d'auxiliar de magatzem, auxiliar de perruqueria, feines de cultiu ecològic, auxiliar d'atenció sociosanitària a persones dependents, etc. i moltes altres opcions que us poden interessar, i veure si en alguna d'aquestes podeu encaixar i us ve de gust començar un programa de formació i experiència professional. De tot això que hem parlat dels projectes singulars, per exemple, informem que hi ha un programa molt interessant i molt engrescador, que és de 200 hores, que és de cultiu ecològic i que començarà el mes de març. Qualsevol jove que estigui sensibilitzat en el medi ambient, en el cultiu ecològic, en el tractament de fruites, verdures, plantes medicinals i comestibles, o que tingui interès, inquietud en aquest àmbit, o qualsevol persona que es dediqui actualment al cultiu i vulgui actualitzar una miqueta els mètodes que està utilitzant encarat cap al cultiu ecològic, és una formació molt, molt interessant. Entre d'altres, es treballen temes com l'energia, el sol, l'aigua, els principis de l'agricultura ecològica, les rotacions al rec, al conreu, els animals dintre de l'ecosistema, les cobertes vegetals, en fi, és tot molt concret i molt específic d'aquest àmbit. És molt interessant per la zona en la que estem i per molts joves que actualment sabem que hi ha una inquietud sobre aquest tema. Qualsevol dubte, acosteu-vos a l'Antena Jove d'Ocupació, que us informarem amb detall.